La mostra de recerca és un event que ens ajuda a posar en valor tots els processos de recerca de l'alumnat de segon de batxillerat de la ciutat de Barcelona i és un espai de trobada en el qual intentem posar molt èmfasi en que ens expliquin quina ha sigut la seva visió en tot el procés de recerca de diferents àmbits i també volem posar en valor la feina dels tutors i de les tutores i de les mentories externes que han ajudat a acompanyar i a guiar aquests processos de recerca o creatius. El procediment per poder presentar els treballs a la mostra de recerca jove de la ciutat és principalment a través dels instituts, dels centres educatius que ofereixen estudis de batxillerat. Des del Consorci fem una crida a presentar els treballs, publiquem les bases de la mostra a la nostra pàgina web i a partir d'aquí rebem un treball de cada centre educatiu, 2 si són centres amb batxillerats artístics i que consideren els centres que són treballs rellevants o és el treball més rellevant o que tingui alguna particularitat que el fa interessant i ens el fa arribar. Al meu treball vaig fer un formiguer per la meva colònia de formigues i amb aquesta colònia vaig experimentar personalment el fenomen de la trofalàxia, que és un fenomen de mitjà d'intercanvi d'aliment i de comunicació entre els individus d'una mateixa colònia de formigues. Llavors em vaig presentar perquè crec que el meu TR és com una inspiració també d'originalitat i de no tenir por a endinsar-te en un tema del que no saps realment res. L'equip de la Direcció d'Ensenyaments Postobligatoris ens llegim tots els treballs, considerem que tots són finalistes, però sí que fem una petita tria per les taules rodones. I també tenim 2 taules que posen en rellevància les aliances amb entitats externes i l'objecte o producte final dels treballs. Hem començat a parlar de nosaltres, de què és allò que ens ha portat a fer el TR del que hem fet i la veritat és que ha estat molt gratificant i he conegut amb persones que espero encara mantenir el contacte. Per tal de poder tenir persones referents de l'àmbit de recerca en concret, hem proposat fer uns tallers que han estat liderats per joves referents en àmbit tecnològic, científic, humanístic, social o artístic i els alumnes han pogut assistir en aquest taller en el qual s'han explicat quins són els reptes de recerca del propi àmbit i quines complicacions o quins obstacles s'han pogut trobar en la seva vida com a investigadors. He pogut conèixer una mica més de tots els treballs de les meves companyes per tenir també comparació de com hem treballat entre totes i també l'experiència del nostre tutor que ens ha donat la xerrada, que també ens ha donat una mica més de marge per veure com funciona una recerca científica i si ens volem dedicar a això, què ens trobarem. I ha estat molt guai tant explicar la meva història, veure gent interessada, com escoltar les experiències de la resta. Ha sigut molt embellidora també perquè ha reconegut l'esforç de tothom, perquè aquest treball no és fàcil i poder venir aquí a explicar-ho ha sigut com una mostra de reconeixement del nostre treball i ha estat molt enriquidor. Creiem que el fet de compartir l'experiència del procés de recerca i tota la part més humana i més personal d'aquests treballs que molts cops són molt acadèmics o molt academicistes, li afegeix un valor molt gran el fet de poder reunir-nos amb alumnat de 45 instituts i escoles de batxillerat de la ciutat i poder conèixer i escoltar les veus i els treballs i les angoixes i les satisfaccions de la resta de joves que també han hagut d'elaborar aquest treball de recerca al batxillerat.